poetessa, rapera i almussafera. Cada vegada, infeliçment, és més precís l'antifeixisme. Estem davant d'un estat que obertament i descaradament es presenta com a feixista. Estem assistint a una vejació contínua de la llibertat d'expressió. Es persegueixen idees polítiques i van darrere de tots aquells que estiguen en contra dels poders establerts. Bé siga la corona, bé siga el govern, bé siga l'església. Des d'aquestes institucions s'estan realitzant barbaritats i en lloc d'anar a per ells i de ser jutjats ells, es jutgen a nosaltres per posar-ho de rellevància. D'altra banda, veiem com altres sectors tenen més impunitat i poden expressar obertament les seves idees i més coses, sense ser jutjats. Aleshores, en un estat que és feixista, no val en no ser feixista, s'ha de ser antifeixista. Per això vos convoque el dissabte 14 a les 5:30 a la plaça de l'Ajuntament de Burjassot per tal de fer un homenatge i una manifestació per als 25 anys de la mort d'un antifeixista, Guillem Agulló. Allí us espere.